al taller. Aquesta pintura, gran, força gran, potser alguns de vosaltres ja l'havíeu vista, que l'any 2015 va estar exposada al taller de Ramon Casas i representa un taller. El taller de Ramon Casas era un espai expositiu a l'antiga botiga Vinson i va estar allà els últims 4 mesos de vida de la botiga. Aquesta pintura hi vaig estar treballant un any i en el seu moment jo volia resumir el que era per mi el dibuix, la pintura, el color, la distribució, els personatges, els meus amics, els meus alumnes, les meves models, la meva model Federic, que era en aquell moment la primera vegada que la representava. Hi ha els alumnes anònims o molt coneguts com el Carles. Altres personatges que són els que freqüenten l'estudi, el Xavier Serra, el Marcos Palazzi, el Jaume Roura, i tancant un quadre altra vegada de la Federic. Pintant el natural, perquè aquí hi ha coses que estan fetes del natural i coses que estan fetes inventades. El meu fill Robert, el seu gos de quan era petit, el Quisso, que ja no hi és, i llavors elements que a mi m'interessa, que on jo volia una esfera i vaig inventar un casc de motorista. Jo volia una taca de vermell, una roba vermella. Aquest trio són com allò, les Tres Maries, les Tres Parques, el trio de dones mitològiques. La del centre fa d'eix, perquè és exactament el centre del quadre, on gira, i aquest eix és la seva melena. Les altres dues s'estan mirant l'una a l'altra, com si s'estiguessin fent una confidència. Estan assegudes a damunt d'una taula des d'on jo estic descrivint l'escena. O sigui, és una escena en picat. El Pere un autorretrat meu, que l'important és la taca de darrere, la taca grana del jersei. Més amunt, la seva filla, la filla del Pere, i més amunt, la Mar, que era la meva assistent en les classes de dibuix d'Eina. El Miquel Vilar, amb la seva mirada penetrant, l'Albert Rams, que ja no està entre nosaltres, personatge elegantíssim, el meu cunyat Esteve, que a l'època va venir a fer fotos de tot el procés del quadre. I a la punta, naturalment, com que és una vista de l'estudi, i a l'estudi a l'àngul aquest era el coincident, és el quadre dintre del quadre. Més a baix, el meu segon gos, la Trufa, que ja fa temps que no hi és, i els meus nets, que a l'època eren més petits.
les sabates del Paco ens ajuden a fer una entrega creïble de la panxa de la trufa. I al final, la perdiu. A mi em pregunten, per què has posat una perdiu? Perquè m'ho preguntis. Simplement és com un acudit i posar una mica d'humor a les coses, que les coses mal dades ja venen soles. Gràcies i vinga, a fer subscripcions en el meu canal. Bon dia.